El carnaval d'aquest any va terrejar el nostre districte. Diferents centres cívics de Sarrià, Sant Gervasi, van organitzar diferents actes on van poder gaudir de tallers de disfresses, de maquillatge, de diferents berenars i actuacions musicals com la que van fer el grup d'animació de Parranda, a la plaça Mañé i Flaquer. També al barri de Sarrià vam poder disfrutar de la rua de carnaval i concurs a comparses, tot dirigit aquest any per la reina de Carnestoltes. Soc la reina que tot ho obre, la sisena reina del carnaval. Aquest any han participat 4 comparses i ha guanyat la de Star Wars. Amb un jurat on anaven avaluant les 4 comparses, l'ambient que es podia respirar al carrer Major de Sarrià va ser d'una gran festa i molta il·lusió. Tabalers, comparses, pares, mares, nens, tots van anar fent camí fins a arribar a la Casa Orlandai, on van fer un concert infantil de rumba, ball de disfresses i va acabar la nit amb 2 grups més de rock, els Sonats a Part i Morena. I ja per tancar el carnaval del 2018, el passat dimecres 14 es va fer el tradicional enterrament de la sardina, on vam veure la processó de ploraneres i la cremada de la reina de Carnestoltes.